Junts per Montblanc ha fet aquest divendres al matí un dels darrers actes de campanya esmorzant amb empreses i autònoms de Montblanc. La trobada ha servit per explicar les seves propostes dirigides al sector empresarial i també per escoltar les seves reflexions. Asseguren que si ells governessin, l'Ajuntament treballaria amb totes les empreses i que posaran facilitats per obrir nous negocis. Volem explicar-los que amb un ajuntament que puguem liderar nosaltres, volem treballar amb totes les empreses, volem obrir la possibilitat de que no només hi hagi un determinades empreses que treballen en l'Ajuntament i també ajudar-los en la tramitació de permisos, de llicències, que sigui fàcil, que sigui àgil, que tinguin un interlocutor clar a l'Ajuntament en el moment que vulguin tirar endavant algun projecte empresarial, vulguin engegar una nova activitat o necessiten un acompanyament per engegar un negoci des de zero.